Yo de la parábola, señora Norma. Sí. Ok, me llamo Norma y vivo con mi hija no muy lejos de aquí. Soy una de las tantas familias de Barcelona que aún teniendo trabajo tenemos dificultades para llegar a fin de mes. Así que tengo que recurrir a otras alternativas para poder completar mis ingresos. Es por ello que alquilo una habitación en mi casa, donde vivo, que es mi hogar, a viajeros de todo el mundo, para poder pagar los gastos y los estudios que tiene mi hija, que todavía tengo una que está conmigo. Yo escojo mis huéspedes a través de plataformas, porque me dan seguridad y tranquilidad que necesito suficiente para poder compartir mi casa. En cualquier caso, sigue siendo mi hogar. Yo vivo ahí. Recomiendo a mis huéspedes pequeños comercios del barrio a los que yo mismo acudo a comprar el día a día. No sé, recomiendo una buena paella en mi barrio, porque al centro de Barcelona ellos van solos. Las anfitrionas como yo hacemos que el dinero del turismo de alguna manera llegue a todos los barrios. Los fines de semana participo en visitas culturales con amigos que también son anfitriones como yo. Y conocemos un poco más la ciudad y lugares y de alguna manera somos muy buenos embajadores de Barcelona. Como me llega el dinero de una reserva, lo primero que hago es apartar el 25% para la declaración de renta, porque como sabéis, pagamos impuestos. Impuestos que se convierten en escuelas y en bonitos parques, entre otras cosas. La semana pasada, Galapín nos recriminó en Ciudad Vela que deberíamos alquilar la habitación a un residente habitual de Barcelona. No alquilo la habitación de esta forma porque no necesito tenerla alquilada todo el tiempo. Y también me agrada tener vida familiar. Cuando viene mi familia pueden quedarse conmigo. Y también para preservar la intimidad del hogar, de mi casa, con mi hija, durante muchos más días del año. Me siento muy atacada cuando escucho según qué declaraciones del gobierno. Nosotros no somos pisos turísticos. Sean más claros y midan sus palabras para distinguir entre actividades legales y las que no lo son. Expliquen bien claro a los vecinos que un hogar compartido no es ilegal de ninguna manera. Su campaña el año pasado, poniendo camas en la calle y animando a los vecinos a denunciarnos entre ellos, es un claro ejemplo de ello. Entendemos que persigan la oferta ilegal, pero tengo amigos y vecinos que hacen lo mismo que yo y gracias a su campaña de camas, sumada a la falta de profesionalidad de sus inspectores y visualizadores, se han visto envueltos realmente en procedimientos que eran realmente muy sancionadores. La han pasado fatal. Aunque estos expedientes han sido finalmente cerrados y archivados después de un largo proceso de alegaciones, gastos con abogados y de pasar una angustia injustificada. Y ahora os pregunto, y os pido por favor una respuesta clara y concreta. Cuando la Generalitat apruebe el nuevo decreto que recoja nuestra figura de hogares compartidos, ¿qué tipo de ordenanza hará el ayuntamiento al respecto? ¿Tenemos que preocuparnos? ¿Vamos a ser eliminados? ¿Nos podéis asegurar que podremos seguir compartiendo nuestra casa de esta forma?
Nos preocupa que ustedes hablen de futuros cupos en los permisos para ejercer nuestra actividad, ya que nosotros no le quitamos la vivienda a nadie en los barrios. Al contrario, en Barcelona somos más de 8.000 familias que de esta forma podemos continuar en el barrio. Bueno, miles de estas familias votamos a su partido, entre ellas yo, porque confiamos en su proyecto. Yo confié, específicamente, en que la ciudadanía tendría poder. Pero en los últimos 4 años, no solo no nos habéis apoyado, sino que nos habéis acusado y perseguido. Nos interesa mucho saber sus intenciones de una manera clara y con respuestas concretas, ya que en mayo volvemos a estar llamados a las urnas y ahora mismo no nos sentimos representados por este consistorio. Muchas gracias. La senyora Norma Cipolla, que, a veure, sobre el tema, ara, aquí vostè ha barrejat diverses qüestions. Nosaltres, des del començament, el que vam dir és que no volien cap pis turístic il·legal a la ciutat i, per tant, que un pis que no tingués llicència. Per tant, sobre això hem estat actuant i amb èxit. Hem sigut, és un problema que no era només de la ciutat de Barcelona, és un problema que és de moltes ciutats, és un problema que moltes ciutats havien intentat abordar i que l'Ajuntament de Barcelona ha sigut probablement el que d'una forma més decidida, utilitzant moltes eines, també treballant amb moltes ciutats europees i espanyoles que tenien el mateix problema, compartint problemes i compartint solucions, i som capaços avui des de poder dir que de pisos turístics il·legals a la ciutat, segons les nostres dades, pràcticament són inexistents. Això ha comportat posar sancions. Nosaltres hem posat sancions a Airbnb de 600.000 euros. Nova York acaba de posar-li una multa de 13... Nova York no. París acaba de posar-li a Airbnb una multa de 13 milions d'euros. Parlar segons cadascú, segons la seva normativa. És a dir, és una lluita que tenim tots les ciutats contra els pisos turístics il·legals perquè ens generen una enorme problemàtica a la ciutat. Quan hem fet, a més, sabem que la major part dels propietaris dels pisos il·legals no eren famílies, eren empreses, moltes d'elles, a més, amb un nombre significatiu, i tenen uns efectes, primer, d'il·legalitat, evidentment, segon, contribueixen, com altres factors, però contribueixen als increments dels lloguers, expulsa, genera problemes de convivència i, per tant, la lluita contra els pisos turístics il·legals l'hem estat fent des del primer moment i hem dit. Nosaltres hem dit que s'ha d'ordenar i, per tant, vam fer una ordenació de quin eren els allotjaments turístics a la nostra ciutat a través d'un pla urbanístic i van dir que hi havia zones que hi havia masses allotjaments turístics i, per tant, s'havia de limitar. I ho van fer de tots. La diferència que podia haver-hi en altres moments és que en altres moments només s'havia fet sobre els pisos turístics. Nosaltres ho vam dir de tot, des dels hotels als pisos turístics. Però quan parlem d'allotjaments turístics i per tant l'impacte que tenen al seu entorn, ho estem parlant tant dels pisos, dels allotjaments, dels hotels, dels apart hotels, dels hostels i també de les habitacions. Vull dir, quan estem parlant en aquest sentit i no ho podem diferenciar. Bé, és veritat que en aquests moments, les habitacions estan en una situació d'alegalitat. No són legals, però tampoc no són il·legals. I per això no les estem perseguint. Ara, nosaltres els sistemes que tenim de detecció, moltes vegades els propis anuncis, si no ho clarifiquen, d'entrada nosaltres no sabem, a vegades, n'hi ha casos que es clarifica, però a vegades que no sabem si és un pis o una habitació. I com vostè bé ha dit, quan el detectem i ho comprovem, si després en el procés d'al·legacions, que jo no escolti i ja ens demostra que és una habitació, doncs l'expedient es tanca i per tant no segueix. I òbviament, doncs això vostè mateix ens ho reconeixia. No? I en aquest sentit, doncs, hauríem de fer. Sobre el reglament de la Generalitat, encara nosaltres no sabem el reglament que dirà. No? Si serà potestat nostre, si no ho serà, si, de qui és. En tot cas, nosaltres també pensem una cosa, i és important, i això jo també li dic clarament, si jo estic treballant a la ciutat de Barcelona perquè el turisme que vingui sigui un turisme de qualitat i tingui una experiència adequada, jo també, de la mateixa forma que li estem demanant que els allotjaments tinguin que tindre uns mínims,
això tindria que tindre els pisos turístics o tindria que tindre les habitacions. I si demanem, perquè al final sigui una activitat complementària o no ho sigui, no deixa de ser una activitat econòmica. I per tant, quan cotitja sobre la renta, cotitja com a tal. I per tant, també necessitem que estiguin regulats, i a la Generalitat el que li diem és que de la mateixa forma que regula, i de fet avui es dona la paradoxa de que una casa rural en una zona d'un poble que probablement o millor inclús pot estar aïllada i l'únic que té al voltant seu són alguns, doncs alguns animals, no, de granja, i alguns animals que puguin popular per allà, té moltes més requisits que la mateixa pis posat a la ciutat de Barcelona o una altra ciutat on al voltant n'hi ha veïns, veïnes, n'hi ha activitats, hi ha molta gent i no està tan ben regulat. I per tant entenem que s'ha de regular, i per tant a la Generalitat el que li diem és que té que regular-ho de forma acurada i també, òbviament, doncs, donant-se la potestat als ajuntaments per poder regular en funció de la situació que tenim i puguem tindre, doncs, un plantejament que Barcelona, tots estem d'acord que té una heterogeneïtat i no és el mateix zones que ja estan molt saturades, altres zones que no ho tinguin tant, i per tant aquí haurem de veure. Per tant, quan veiem què ens diu la Generalitat, en els termes que jo digui, doncs aleshores ja li plantejaré què és el que nosaltres fem, perquè està en funció del que estem. Però, en tot cas, li he assenyalat algunes idees del que creia que tindria que haver-hi.